Migdia. Més coses. Parlem ara d'un concurs de literatura i dibuix que organitza l'associació Somnis. És ja la 10a edició. Els treballs s'han de presentar a la Biblioteca de la Bòbila fins al 12 d'abril, divendres. Està adreçat a infants a partir dels 3 anys, joves i adults. Les obres presentades han de ser originals i inèdites. De 3 a 7 anys es presenta un dibuix i una frase i a partir dels 8 anys, poesies, contes i històries. Hi ha també una categoria especial de dibuix i frase. Els premis s'entregaran el 26 d'abril en el marc del Festival de Sant Jordi Somnis.